¡Toma, toma! ¡Qué veranito nos espera! ¡Veranito fresquito! Esto es Barri TV, la televisión de barrio. ¡Y de la playa! Jo, Enric, no vull dir res, però què té que veure tot això amb Barri TV? Jaume, Barri TV d'estiu. Estic cercant una línia més fresca, per donar-li més frescures. Traemos reportajitos fresquitos. Nos lo vamos a pasar genial. Motos acuáticas. Capoeira. La noche en Titos. Todo muy lunch. Todo muy fashion. La gente más guapa. ¿Motos acuáticas en tenim? No, Jaume, no tenim motos acuàtiques. Però igual, ja els allogarem. No et preocupis, tu sigues. Va, grava. Me dóna la impressió d'estar fent feina a Telecinco. Escolta, escolta. Per la nova programació necessitem qualque cosa fresca d'estiu. Em dóna un pot de dinamització. Fresca, fresca. Tu has vist la calorada que fa? Més frescura, més. Foi molt bé. Això va molt bé. Però jo cercaria un poc més, una cosa més insinuant, més... Ah, un poc més de feeling. Però vamos a ver. O sea, está saliendo de puta madre, tú no nos puedes pedir esto ahora. Claro, claro, pero yo lo que voy es una mica menos de cachondeo. Sobre todo iba a ser más fresca, más... Pero ¿y cuándo nos vas a pagar? Porque es que si no nos pagas, no sé, vamos. ¿Cobraré? Ya vos vais a decir que cobraría. Hombre, si no nos pagas, no vamos a grabar nada más. No te preocupes, ahora lo arreglamos nosotros. Ahora vaig a arreglarlo y cobraré. A ver si es verdad. Vale, vale. Y este guiri, pero todo el día está grabando. Jaume, tu un moment, tu un moment. Què passa, què? Tens 50 euros per deixar-me. Per què vols 50 euros ara? No, no sé si 50 euros, però deixa'm 50 euros, no et preocupis. Te deixes? Sí, deixa'ls un moment. Me deus dos mesos, ho saps? No. I ara vol que te deixi 50 euros? Ja sé que te deus dos mesos, però tu saps què cobraràs. Ara aniré a Palma, m'aturaré un caixer i trauré 50 euros. Deixa'ls un moment, per favor, hombre. No per ho pegues. No anem de cap manera, així, no? Sí. Cobrámonos. ¿Esto qué es para Telecinco? Que no, pesado, que esto no es para Telecinco. Ah, porque yo pensaba por la Esteba. ¿Qué, Cano? Por favor, por favor. Oiga, por favor, un momentito. ¿Ah? Gracias. Mira, ya lo tengo que arreglar. ¿Ah? Vos doy 50 euros por top 2, pero que no se entere ese equipo. ¿Ah? ¿Ah? Así, así quedan bien, ¿ah? Què vols que t'aixugui, guapa? Quita, hombre. Ja me seco yo sola. I una toalla per a mi, no hay? Estic content. Gràcies, eh? Molt bé. La nina no m'ho ha donat el número de telèfon. Tu com ho podries aconseguir? A on és, Jaume, per favor. Deixa fer la presentadora tranquil·la. Deixa-la tranquil·la. És que hi ha que veure com sou. Un poc més de professionalitat. Deixa-la tranquil·la. I de dona més el telèfon del jove.